Els rellotges intel·ligents sembla que es consoliden. La millora en les prestacions i uns preus més assequibles els faran aviat habituals entre els usuaris. Aquests dispositius incorporen la possibilitat de rebre missatges, avisos i notificacions del nostre smartphone i, fins i tot, alguns incorporen sensors per recabar dades del nostre entorn o de l'usuari en la línia de les polseres quantificadores. Entre els més destacats tenim el Moto 360, amb un disseny atractiu i elegant. Disposa de sistema operatiu Android Wear i plataforma Google Now. Compta amb un GPS per seguir una ruta o rebre informació del trànsit. Un altre smartwatch interessant és l'LG Watch R, que destaca per la seva capacitat de memòria que li permet actuar com a reproductor multimèdia. Sony aposta per un disseny rectangular i també compta amb sistema operatiu Android. Disposa d'un micròfon que li permet rebre ordres de veu i la seva bateria té una durada de 2 dies. D'altra banda, Samsung destaca per un disseny d'esfera corbada que s'adapta al canell i destaca per tenir connectivitat 3G, Bluetooth i Wi-Fi, que li permeten la recepció de correu o SMS sense tenir el mòbil a prop. Finalment, el darrer en aparèixer ha estat l'Apple Watch, que com a novetat destaca per la possibilitat de fer pagaments sense fils amb Apple Pay.